tots he sabut que la figura del delegat de Monument no sona qualsevol en el món faller. Doncs bé, a Jordi, el mal de cap que li produeix aquest càrrec no serà menys que el de les altres comissions. I com a cinèfil, tot, per estrany que parega, guarda certa relació. Hola, bona nit, com esteu? Hola, bona nit, bona nit. He convocat aquesta executiva extraordinària amb un únic punt a tractar. Jordi, com a delegat de Monument, ens comentarà quin és el problema que afecta a tota la comissió. Tenim un greu problema. A falta de 15 dies per a la nit de la planta, no sabem si tindrem la falla al carrer o no. Sempre igual. Ho entenc, que entenc les vostres reaccions. Si vos demanen públicament perdó. Estic anant constantment al taller per resoldre el problema, però necessito l'ajuda de tots i totes. Bueno, pues, vinga, vinga, anem a per totes, val? Que no es diga que no fem el suficient per anar cap avant. Alcem la sessió i anem anant. Vale, va, anem anant. Et conec des de fa molts anys i per primera vegada vés a demanar-me ajuda. Jo no em recordo l'última vegada que vau vindre a convidar-me al vostre casal per a fer-me la truqueta i el burret. I crec que la meva dona va ser padrina l'any que la teua filla va ser reneta infantil. Però siguen clars, tu mai has volgut la meva amistat. Tenies por de tots nosaltres. No volia córrer cap perill. Tan sols voldria saber si ens podries finançar part de la falla o la grua per a la nit de la planta. Els temps canvien i, com bé saps, la crisi ens ha afectat a tots. Les falles busquen quotes per doquier i les seccions són cada vegada més competitives. El teu paradís, la sessió especial, els millors artistes feien, les millors comparses, la junta local vos alabava, i ara vés a demanar-me a mi ajuda? I m'ho demanes aixina sense cap respecte, no com a mi? Bé, creus que podràs ajudar-nos? Bé, la Reginés puja així abans de que m'ho pense. Perfecte, ja tenim els diners. Vaig a veure l'artista. D'acord, serà el millor. Només volia dir-te que el finançament està assegurat. La falla eixirà al carrer el dia de la planta. Dime, Presi. Sí? Com? Ui? Ara? Que a falta d'una setmana de falles han demanat un peritatge? Bé, no crec que tinguem cap problema en aquest aspecte. Nosaltres som prou legals. D'acord, ara vaig cap allí i ho arregle. I ara tornem a la música. Escoltem un altre èxit disco dels anys 70, Hot Stuff, de Donna Summer. Vincent, estem contents? Podríem estar millor. Disculpeu, qui sou? M'has dit que tu eres Vincent. Soc Mulo, i si no contestes les preguntes, no duraràs un duro. Vinga, qui és el vostre artista faller? Què? La senti bé. Dis-vos que és l'artista que va fer-vos aquesta falla. Què? No sé de què parlem. No tornes a dir què. Quan tornes a dir què, et penediràs. Dis-vos que és l'artista que va fer-vos estar ahí la falla. És Saforenc. Seguís. Està més pelat. Diries que va fer-vos una falla per guanyar el banderí? Què? A nosaltres la federació no ens agrada que ens prengui el pèl. Volem conèixer tots els detalls de tots els artistes i els monuments. I ets la Bíblia, Jordi? Sí. Doncs tinc un passatge perfecte per a aquest tipus d'ocasions. De Ezequiel 25:17. El camí de l'home recte està rodejat per les injustícies dels egoistes i la tirania dels homes ruïns. I vos assegure que vindrà a castigar, amb gran venjança i furiosa còlera, aquells que pretenguin enverinar i destruir els meus germans. I tu sabràs que el meu nom és Javé quan caiga la meva venjança sobre tu! Quin mal de cap que em donarà esta falla.